Segons l'auto judicial, el registre va ser demanat pels Mossos d'Esquadra per relació amb Can Vies amb les detencions de 6 persones presumptament implicades als fets del 12 d'octubre. Concretament, a l'enfrontament entre un grup d'ultraextrema dreta i un grup de militants antifeixistes. Des de Can Vies volem demostrar el nostre suport als antifeixistes detinguts. Ahir mateix vam rebre la notificació, segons el Tribunal Suprem, ha rebutjat l'últim recurs presentat per Can Vies per evitar el desallotjament. Per tant, TMB, en mans de l'Ajuntament de Barcelona, podria demanar en qualsevol moment el nostre desallotjament. Des del FSE a Can Vies, considerem que l'escoll d'un centre social referent de lluites al barri i a Barcelona és un pas en l'estat policial al qual ens porta la política repressora de Convergència i Unió. Aquesta persecució té un responsable polític directe, començant pel partit del govern Convergència i Unió i el seu màxim dirigent, Artur Mas. Igualment, assenyalem directament el responsable d'Interior, Ramon Espadaler, i la cúpula dels Mossos d'Esquadra sota les seves ordres. També a l'alcalde Xavier Trias, per dissenyar una ciutat amb turistes i sense barris ni espais per la dissidència. Una política desenvolupada al nostre barri pel regidor Jordi Martí. Tenim la sensació de que un barri com el nostre, que sempre ha sigut antifeixista, que sempre s'ha autoorganitzat, que ha aconseguit les coses que té, tant a nivell social com urbanístic com veïnal, a través de la lluita, és un objectiu en aquests moments estratègic per aquesta dinàmica d'incriminament i de limitació de drets que planteja l'Estat. El que es va fer ahir aquí va ser una demostració de que el Departament d'Interior i els Mossos poden fer el que vulguin. Saben que els espais que sempre han tingut una actitud oberta, autogestionada, que té la simpatia del barri, són el nucli, són la llavor, són el suport, són el centre de debat dels futurs gamonals que poden sortir a molts llocs. Per tant, comencen a assenyalar i comencen a perseguir. Des de les entitats del barri sempre hem donat suport al centre social autogestionat Can Vies. Ho continuem fent i ho continuarem fent. I el barri està en Can Vies i el barri és Can Vies. Que dentro, al voltant de 150 Mossos d'Esquadra de l'Abrimo, a casa teva, encaputxats, amb la cara tapada, mentre estàs dormint, que remenen les teves pertinences personals, que agafin les teves dades, els teus treballs d'universitat, totes les fotografies, que puguin observar amb el mínim detall de tot el que fa, és un fet que ha d'estar totalment regulat i totalment limitat a les forces policials. El registre té una finalitat diferent a la pròpia investigació judicial, una finalitat diferent a la que l'han fet creure a la jutgessa que tenia. I això té un nom, que és saltar-se l'estat de dret. I quan la policia salta l'estat de dret té un altre nom, que es diu estat policial. La finalitat d'aquest registre pot ser vària. Pot ser una, fer la típica foto impactant amb tots els objectes requisats. Pot ser una altra finalitat, que és la criminalització de Can Vies i de tot el moviment Ocupa, rebel i insumís, i pot ser una altra finalitat també. Pot ser fer-se una idea de com és Can Vies per dins per un suposat desallotjament. Aquí la coincidència, la macabra coincidència, que ahir mateix ens notifiquessin la interlocutòria que refugiava el recurs al Tribunal Suprem i que dona peu a un possible desallotjament en el futur. Davant de tots aquests fets, no ens quedarem de braços creuats i anunciem properes mobilitzacions tant en la defensa de Can Vies com de la resta d'espais alliberats.